25 de desembre de 1843. És Nadal i, com a tal, és un dia molt i molt especial. Els nens juguen contents amb la neu. Les famílies es reuneixen de nou per compartir un bon àpat. Tothom es posa un somriure als llavis. O potser no tothom. L'amo de la botiga de la cantonada, el senyor Scrooge, té sempre el cor eclipsat, fins i tot durant les festes de Nadal. Turn around.